La Clàudia allà darrere per xivar com una ties. Encara no li deixen fer. També ja està difícil. Actuen a terra Aina València i Alba Moro. Què deies tu? Això recordaria. Ostres, ja, aquesta em recordaria. Ens ha menjat una mica la ratlla. Ha sortat desesperada. Molt bé, ho ha fet. Bons dies, se'n recordaria més.